És increïble els secrets que pot abordar una sola planta. Però el més increïble és el que ens ha suposat a mi i a Sergi el canvi de l'adolescència. I els amors adolescents es poden convertir fins en obsessió, sense importar les circumstàncies que pugui haver en eixe moment. Tal vegada les circumstàncies no ajuden moltes vegades, però si esteu destinats a estar junts, l'univers es farà càrrec. Però el destí tampoc és senzill. El llibre t'espera, com Maria a Sergi.